Benvinguts, benvingudes a Utopies, lugares del buen vivir, amb aquesta música que ens transporta a llocs molt llunyans. Sabeu que aquí a Utopies ens ajuda connectar amb aquests altres territoris llunyans, fer-nos ressò quan arriben persones de lluny, a convidar-los a casa nostra i que ens expliquin d'on venen. Avui han vingut dues persones molt especials, en concret aquí a la Garrotxa, i com sabeu, és important per nosaltres que a través de la seva música, de la seva cultura, expandim el missatge a través dels micròfons d'Utopies, lugares de buen vivir. Hem encès un foc, ens han connectat amb un instrument ancestral, aquesta rabanata, i la intenció d'avui és que el missatge que ens venen a portar el Hari Ram Bopa i el Ram Swarup Das
arribi allà on hagi d'arribar i nosaltres, com a Utopies, volem, com no, ser còmplices de que això passi una vegada més, emulant la funció del foc, fent que el missatge reverberi, fent que el missatge arribi també a través d'aquests micròfons. Avui doncs, tenim tot l'equip del podcast Espurna, la Rosa Sans fent el vídeo i l'Alda Màriam, que ens ha preparat doncs, la informació necessària perquè puguem almenys obrir una petita escletxa cap a un món que per nosaltres és desconegut, però absolutament, com dirien els nostres companys de Brasil, apetecible. No? Aleshores, estem aquí intentant conèixer aquesta cultura, conèixer aquestes dues persones que han arribat aquí a la Garrotxa, a Sant Jaume de Llierca. Bon dia, Alda Màriam, com estàs? Et passo el micròfon. Hola, Marta. Bon dia. Avui ens trobem a Sant Jaume de Llierca, a Cal Presseguer Tort, a casa d'en Hamza, músic i fuster, que avui ens farà d'intèrpret d'aquests dos grans músics, en Hari Ram Bopa, gran mestre sacerdot de la rabanata, i Rams Swarup Das, músic de bhajans i poesia sufí de Rajasthan. Com ja veieu, venen del Rajasthan, del nord de la Índia, frontera amb Pakistan, d'un poble, Sri Madhapur, molt a prop de Jaipur. Antigament era una comunitat que eren pastors, és a dir, eren nòmades, i en el pas del temps, a poc es van establir com a músics. Ells provenen de la casta dels Bhil i la cultura sindhi. El bopa és el que toca la rabanata, aquest gran instrument ancestral de Rajasthan. És a dir, a través d'aquest gran instrument canten i relaten històries de Babuji, que Babuji és la seva deïtat i guerrer, i llavors explicaven aquestes històries davant del foc i desplegaven un gran tapís sagrat que mai tocava al terra i allà estaven representades les escenes de Babuji. I tradicionalment era un home i una dona que representava. I per mi és, grans relatadors d'històries i músics ambulants. I Hamza, com és que estan aquí venint de tan lluny? Bon dia. Doncs els han convidat a un festival a Galícia. Venen d'allà, van arribar ahir a la nit i els hem acollit aquí a casa perquè són com família. Llavors, gaudim de la seva presència i oberts a poder rebre a totes les persones que vulguin estar una mica a prop d'aquesta companyia. Clar, Alda, primer agrair-te tota aquesta introducció que has fet. Per mi, Hamza, també és un honor poder estar aquí amb els micròfons d'Utopies, poder compartir tota aquesta cultura que porten, evidentment, incorporada en ells i a través dels seus instruments, com ens arriba. Agrair-te també que haguem pogut encendre aquest foc i, sobretot, tenir-los tan a prop. O sigui, per nosaltres és un regal absolut que algú que ve de tan lluny arribi a Sant Jaume de Llierca Doncs sí. A casa teva. És un miracle. És un miracle. Sí. Molt fort. I clar, l'Alda ens explicava tota una sèrie d'històries, d'origen, no? D'on venen, i que connecten doncs, aquest instrument que, clar, jo miro el Hari Ram i és com una extensió del seu cos, del seu braç, dels seus dits, no? Aquesta rabanata que a mi m'impressiona molt, perquè no és un so que tinguem doncs, integrat en el nostre imaginari musical, diguem, no? Què és? Bueno, això li podíeu preguntar... Sí, li preguntem amb ell. A veure, Hari Ram Bopa, I was saying that this instrument is like an extension of your body or your fingers for me. I don't know anything about this. And it's very strange, this sound, no? And I was wondering, asking, what is this? How to explain, how is this, no? This instrument that I think is more than an instrument, no? So this is
typical this is there's an instrument from this is Ravan Hatha. So before in this very old time, this is in Rajasthan, no cinema hall, no radio, no like TV. So any village to village, I do like this music with singing and this music. From this, I do in village to village some travel, and I do like some performer. So all night some like storyteller from Pabuji. So Pabuji in like Ramayana in storytellers something like this. So big part from 10 meters, some painting, some Pabuji Maharaj. So Pabuji Maharaj like my caste some bhopa. So I have some gift from God, some this musics, and I do like this and this God my from Pabuji Maharaj, and this powerful like this in Ravanata also, and every like Bhopa this play music for this only Ravanata. So now I think this in India this music no possible. No somebody make this Ravanata, and this Ravanata I make all hand. No, Yeah. for yourself, everything. Yeah. So that's only make hand by this only bamboo, bit parts like bamboo, and this is coconut. Beside coconut, and this goat skin, and this is some like wire, some sitar, some guitar. Now this use this guitar sitar in like Bollywood this instrument. Before only use only like this something in maybe like what in buffalo, something like this wire, and some maybe bina wire also I use, and this all make for like this, and this is horse tail from this Horse? tail. Camps, ens podries traduir el que ha dit Sí. el Harry? Cabell. Una miqueta. Bàsicament, l'instrument té una caixa de ressonància que està feta amb un coco i una pell de cabra. Té un pont fet de banya de búfalo i té una sèrie de cordes simpàtiques que són de metall, i després té la corda principal que està feta d'acril de cavall. I el que entès també és que se l'ha fet ell tot i que actualment a la Índia no hi ha masses persones que ho facin, això. Bueno, hi ha molta gent que ho fa, però és una cosa que es va perdent doncs perquè la gent no segueix el fet de fer-ho. En el seu cas, ells i els seus germans porten molts anys doncs, treballant, fabricant rabanates, tocant rabanates. La família de Ram Swarup també ha estat vinculada a la rabanata. El seu pare també va ser un bopa, llavors cada cop queda menys d'això i ells formen part de mantenir-ho viu. Clar, és la memòria viva i la recuperació de la memòria al mateix temps. És a dir, estan resseguint aquest camí de memòria i portant-lo també perquè no es perdi. Clar, quan ells arriben aquí, ara els hi preguntaré a veure si puc fer-ho en anglès, què és el que doncs, volen compartir, no? És a dir, arriben amb aquests instruments, amb tota la seva cultura, amb tota la seva història, com ens deia l'Alda, no? Nòmades, músics, contadors d'històries, i arriben aquí i què és el que volen compartir, què és el que veuen, quin és el feedback de la gent d'aquí, no? Occidental, diguem, no? I mean, when you arrive here with all this history, memory, you share what you bring with you, with the people here, Occidental people, and what is the feedback of the people? First of all, what do you want to share? And what do you feel they absorb or they keep? So I very happy. Past time give you some chance for in Spain
So yes, I'm very very happy. Some like this performer also there be some festival in Galicia. So and this festival in Bollywood and some like West End. But then I 2 person in bring also me and my partner also Ram Swarup Das. So this is very good singer in Rajasthan and very bhajan and classic singing, also raga, anything for have very good knowledge. And here I know some people, but then some people like music, she listen, then how for like this artist. So this I bring in first time in Spain, and this I like this music. So I mix this in Galicia in festival, and I teach some Indian music, some kick, some artists. A lot of artists, some play Bollywood from violin, accordion, some guitar. So and I play ramanata, dholak, kastane like hartal, harmonium. So mixing this festival like no Bollywood this festival like no West End, this festival like Rajasthan. Mixing do like this Rajasthan this festival, and yes good. And am very lucky. And then my two friends here in Barcelona. This is no friend. This is my India family. Many time travel India together. So this is like Hoshkar and Victor. This is very very good support. So I bring in Spain and this festival many help and many for like this, and I'm very very happy in this house family like India in a house, this my house, my brother house, and then here I'm very lucky. So any I know abroad for like this I come Spain, I look this tourist but no like this me only like look Rajasthan, my house here. I'm very happy and I'm very live and very sad. No sé si ens pots traduir una mica, Hamza, he entès bastant del que ens comenta, però estaria bé per les persones que escoltin aquest podcast, no? Que ens poguessis traduir una mica. No? Ell ha dit que una mica ha explicat què és el que comparteix quan arriba aquí, no? Quins són els seus tallers, on arriba i qui és la seva família, que sou vosaltres, tu i el Víctor. Entre línies jo llegeixo que, i contestant una mica la teva pregunta, és que ells han vingut amb la necessitat i les ganes de voler precisament pues, obrir horitzons, no? I d'anar d'un costat a l'altre i poder compartir aquesta cultura de què se senten tan orgullosos i amb la que han disfrutat amb gent occidental moltes vegades i amb nosaltres i amb altres, i ho volen pues, seguir compartint-ho, però ja potser ja no com a gent que rep, sinó com a visitants. No? M'encanta. Que bé, al final és o sigui, és com sento que han vingut a veure la família, també. Sí. No? I això és molt important, no? Quan ens movem, to visit the family, no? Even is so far away. Then, wow, no? Que bonic. I I wanted to hear also Ram Swarup Das voice, if it's possible. How are you? How are you? अच्छा हूँ, ठीक हूँ, नमस्ते, Això vol dir... Namaste. Namaste. अच्छा हूँ, Thank you for having us here. And he was saying that you also are a well-known musician. And tell us about the instruments you have here. Clar. Sí. This is problems, I'm sorry, English. No, not it's English, perfect. so I it's flight for I then. This here play only like dholak and harmonium. Vale. Harmonium and they sing.
before this is all party, like a big party, big all owners, like some banjo, some like piano, organs, and some like tabla. Also very good, some groove, some tabla also play. And this also, many have knowledge in music. Sarangi, Sarangi also. violin, Sarangi, saxophone. Saxophone, vale? all groove instrument from this something big party, big honor, some bearing, some like marriage, some India, so big party, big bhajan. This all instruments do like this. Bueno, el Rajasthan tenen una cultura que està molt lligada a les celebracions, especialment la del matrimoni. Llavors, bueno, doncs, com s'ha fet aquí i en molts altres països, els músics és un ofici on es mouen per diferents events, no? I doncs, ell ha format part d'un grup on han pogut estar en moltes festes d'aquestes o celebracions i bueno, doncs, multiinstrumentalista, toca tot tipus d'instrument i sí, bàsicament això està dient. Avui, Alda, hem tingut la sort d'arribar aquí a Casa Hamsa, a Sant Jaume de Llierca, repeteixo, o sigui, tenim aquí 2 músics del Rajasthan a Sant Jaume de Llierca. Fantàstic. És molt fort. Vull dir, jo estic Insòlit. flipant. No, vull dir que ho dic perquè és prou important com per encendre un foc i posar uns micros, no? Encara que doncs, hem tingut poc temps per preparar aquest podcast, no? A més, una cultura tan llunyana. Però, clar, hem arribat, els hem vist inclús aixecar-se, els hem vist que feien les seves oracions, no? Ostres, i hi ha tot unes històries aquí. No sé, Alda, si tens alguna pregunta també en quant a nivell doncs, cultural, no? De quins són, com són els seus resos, com és la seva cosmogonia. Bueno, jo realment cap pregunta no tinc, només veure'ls a mi ja em deleita amb la seva gran cultura, els seus teixits, instruments, molt agraïda de veure-us, d'haver-vos conegut. De fet, el Hamza va ser el meu company i n'he sentit molt a parlar de vosaltres. I la Índia, a Rajasthan no he estat, però és un lloc que m'encantaria anar. I si vaig poder-vos visitar també, i amb la Marta segur que també. I dir que m'encanta la música d'allà, de Rajasthan, i també amb ganes de sentir en Raps Swarup Das amb l'harmònium. Sentim-los, no? Sentim-los, no? Sí, perdoneu, és que clar, estic tan encuriosida. Anem a escoltar una mica de música, no sé si pots doncs, donar-los pas i que ens deleitin amb la seva música. Anaya, one song play. Possible? Is possible. Yes. Thank you very much. Com és gràcies? Namaste. धन्यवाद. Dhanyavad.
Hari Rambopa, Ram Swarup Das, músics doncs, procedents del Rajasthan, des d'aquí, des de Sant Jaume de Llierca, fent doncs, aquesta absoluta meravella que evidentment no li calen paraules perquè a través de la música ja diguem que es diu tot. Ells venen del poble de Srimadafu, your village, ho estic dient bé? Que sí. Vale. It's a super honor to connect these two villages here, Sant Jaume and your village, through the music. The music is everything, is movement. We can feel, no? The movement inside us, even if we didn't move a lot outside, we are moving inside. No? It's like, wow. Thank you very much. For me, it's very, very special, very new. And today, this afternoon, you are going to share with people from here, from La Garrotxa, a workshop showing your instruments, how to play some instruments, and then you are going to do a concert, sí o no, Hamza? Això serà aquesta tarda a Casa Nayarit. Aquesta tarda a Casa Nayarit, a partir de les 5, pues donarem tallers de rabanata, cartal, que és unes castanyueles que es porten típiques d'allà, morchang, que és una arpa de boca, i dòlac i cant de... Depèn de la gent que assisteixi, anirem dividint els grups, però principalment pues, i de l'interès que la gent tingui en aquests instruments, pues, mourem els tallers d'una manera o una altra. Cant també has dit? Cant també, si hi ha gent que vulgui fer cant, pues, també es podria fer alguna sessió d'aprendre algun raga, alguna escala. I seguidament farem un sopar i un concert. O sigui que aprofito l'oportunitat per a convidar a tothom a que vingui. I si no pot avui, podrà dissabte. Dissabte recordem el pont d'en Valentí a Sadernes. Faran un concert en un espai absolutament meravellós, enmig de la natura, al costat del riu, un espai doncs, que evidentment acompanya a sentir encara amb més profunditat tota aquesta música, Hamza. A quina hora? Dissabte? Dissabte, no et sé dir l'hora ara mateix, però... Mira, de fet, ho podem mirar ràpidament a quina hora serà, perquè, a més, una de les coses boniques que té Sant Jaume, que té Sadernes, és que és un parc natural, sí? Com a parc natural, doncs, no sé si pot pujar amb cotxe o no, entenc que majoritàriament no. Per tant, aprofitar per dir que les persones que tingueu previst anar al seu concert dissabte, doncs aprofiteu per anar-hi caminant i anar fent camí, doncs anar ja sentint, no? Anar preparant el cos, diguem, sí? Per arribar a aquest concert i poder vibrar amb la música del Hari Rambopa i del... A les 8 de la nit. A les 8 de la nit. Tarda. A les 8 de la tarda. Important arribar amb temps, és una cosa que és important. Doncs si comença a les 8, doncs cap a les 7 ja començar a pujar cap a Sadernes a peu, si es pot, perquè ja us dic, és un espai absolutament meravellós i que dona per acompanyar el caminar. Com que ja haureu escoltat aquest podcast, no us convido que escolteu el podcast durant el camí, sinó que ho feu abans i que aprofiteu el camí per connectar amb la natura de la Garrotxa, terra d'aigua, terra de volcans. Hamza, no sé si vols presentar-nos també aquest instrument que s'està preparant per aquí per finalitzar el podcast d'avui, que és l'harmònium, si no m'equivoco. Sí. Ara el Ram Swarup cantarà alguna cançó popular del Rajasthan i ho farà amb l'harmònium, un òrgan que té origen europeu i que ells s'adapten i que inclouen a la seva cultura al llarg del temps. Doncs amb aquest tema ens acomiadem el podcast d'Utopies, Lugares del Buen Vivir. Agrair de nou aquest espai, Hamza, a casa teva, agrair la presència de la teva família, m'atreveixo a dir, perquè es nota que sou família, el de Màriam
He dit bé el teu nom, Màriam? Sí, oi? El de Màriam. Gràcies per preparar-nos a aquest guió també tan acurat per explicar-nos, per fer-nos aquesta introducció. Un dia com avui que hem decidit venir aquí a fer aquest podcast i posar els micròfons al servei d'aquesta música. Gràcies, Rosa Sans, pel teu acompanyament com a productora, com a muntadora de tot aquest espai i també com a persona que ens està fent aquest vídeo. Gràcies, Dani, també, per estar aquí amb nosaltres ajudant-nos en la part visual, la part tècnica i la part de posar bonic l'espai. Així que endavant amb la música, agrair-vos que hagueu vingut i que hagueu tingut a bé compartir la vostra paraula i la vostra música a través d'aquests micròfons. Moltes gràcies. Namasté. नमस्ते आप सबको नमस्ते वेरी वेरी हैप्पी बहुत बहुत धन्यवाद हिंदी बोल दो। हरिराम जी और ऑस्कर जी, विक्टर जी आप सबको नमस्कार। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा यहाँ स्पेन में पहली बार आना हुआ है आप लोगों की बदौलत, आप लोगों की कृपा से। तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से बहुत बहुत मुबारक धन्यवाद। तो मैं रामस्वरूप दास फ्रॉम इंडिया, राजस्थान, ज़िला शिखर, ग्राम अजीतपुरा से बिलोंग करता हूँ और मैं आपके सामने एक भजन पेश कर रहा हूँ। तो लीजिए सुनिए।
सामने दीन है अजब जड़ी, बुरा सामने दीन है अजब जड़ी। दीन है अजब जड़ी, बुरा सा दीन अजब जड़ी रे, बुरा सामने दीन है अजब जड़ी, बुरा सामने दीन अजब जड़ी। सोई जड़ी माने प्यारी घनी लागे, सोई जड़ी प्यारी घनी लागे, मन लागे प्यारी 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 प्यारी। सोई जड़ी माने प्यारी घनी लागे, मन प्यारी घनी लागे, मन प्यारी घनी लागे, अमृत रस शू भरी रे, अमृत रस शू भरी रे, बुरा सामने दीन है अजब जड़ी, बुरा सामने दीन है अजब जड़ी। काया नगरी में अजब एक बंगला, काया नगरी में अजब एक बंगला, बंगला बंगला, काया नगरी, काया नगरी अजब एक बंगला, तामे गुपुत धरी, तामे गुपुत धरी रे, बुरा सामने दीनी अजब, बुरा सामने दीनी अजब। नाग और 25 नागनी, 25 नागनी, 25 नागनी रे, 25 नागनी रे, नाग और 25 नागनी, सोंघत तुरत मरी, सोंघत तुरत मरी रे, बुरा सामने दीनी है अजब जड़ी, बुरा सामने दीनी अजब जड़ी। अजब जड़ी बुरा सा
दीनी है अजब काली ने सब जग खायो और सतगुरु देख डरी। रागा इस भजन माड सारे ग म प द नि सा नि द प सा नि द प म ग रे सा। राग भटियार साधा धा म प प प ग प ग प ध प ग प ग रे। साधा म प ग प ध सा रे सा ध सा ध प सा रे नि ध प ध म प ग प ग प ध प ग प रे सा। ये काली ने सब जग सब जग सतगुरु देख डरी। सतगुरु देख डरी कह कबीर सुनो रे भाई साधो। कह कबीर सुनो रे भाई साधो। सा सा कह कबीर सुनो भाई साधो ले परिवार तरी रे गुरा सामने गुरा सामने अजब जड़ी रे ओ दिन ही अजब जड़ी दिन है अजब दिन है दिन अजब जड़ी गुना सामने दिन है अजब दिन है अजब अच्छा है। Namaste. नमस्ते धन्यवाद। नमस्ते धन्यवाद, gràcies. Com és? धन्यवाद। धन्यवाद Daniabat. Daniabat. शुक्रिया शुक्रिया। Shukriyan. थैंक यू Thank you. Com shukran, no? धन्यवाद थैंक यू Thank you. Thank you. अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत Molt emocionant. Moltes gràcies. bello, bello. No, Belo, Welcome. Belo, Cha, el español. pero muy Belo. Muchas gracias. Estoy muy impresionada. Vale. Vale. No, quina emoció, clar. Bueno, ja estem fora de micro, però... Uau! Bueno, jo ja he conclòs abans de la música. Perquè sabia que m'emocionaria molt i no podria. Goji, gulab lassi. Bueno, Molt bé. uau! Wasa Ram Suji Das. Das. Bueno, és que ells van a casa Nayarita. Ja. Yeah, Uau! Meg? yeah. Megmla. Uau! O sigui, és com... भटियार Heavy, eh? भटियार És com una cosa de devoció, allò... And lyrics? Bangla? हिंदी
Yeah, but mean? हिंदी हिंदी भजन Bhajan. Bhajan. Dini